Hola, soc Maria Schwenning Botella i soc actriu. Des de molt xicoteta vaig començar a fer teatre en l'escola, aquí, en Benimaclet. Vaig estar en el pare català de l'extraescolar que oferien ahir i després vaig fer també teatre en Micalet, en l'escola OFF, i l'últim que vaig fer ha sigut en l'escola de l'actor. I ara estic fent un curs d'impro. Des de fa uns anys vaig dir, vull fer això, vaig començar a fer càstings, vaig fer un curtmetratge, es diu La gent normal, d'Isabel Ferran Doñó, i això va ser realment la primera experiència amb un equip més professional. Em van agafar per aquesta pel·lícula El mal de Juanma Bajoyo, que ja era com un treball prou intens. El meu personatge es diu Sandra i soc una adolescent que intenta viure com pot. Soc una principiant, tinc mil coses per aprendre i tot això ha sigut una oportunitat per a explorar i per a mostrar el que jo tinc ara i almenys al director li ha agradat. És que separa el temps, desapareixes del món i estàs en altre món. És el que m'agrada fer, m'agrada molt. Benimaclet és el meu barri. Jo he crescut aquí, visc aquí ara, me'l conec molt bé, és un lloc on s'està bé i jo me l'estime molt, Benimaclet, tota la gent de Benimaclet, els llocs de Benimaclet, me'ls estime molt.